Me pots explicar què és això? Què passa? Què he d'explicar? Però tu t'has vist? Què? És que no sé què sembles. I tu? Tu t'has vist? Perdona? Crec que no m'he de mirar res. Em sembla que ja sé el que significa la paraula estremòtic o estratòpic. Ara no me surt. Però què dius ara? Mira, cadascú fa el que vol amb el seu cos. I tu no ets ningú per jutjar-me. T'ha quedat clar? Sí, Pep, però has d'entendre que ara veure't així m'ha impactat. Què vol que te digui? Normal no és. I què és normal per tu? Tu ets normal. Com si fossis perfecte. Si estàs tot el dia enganxat a l'ordinador, això et sembla normal? Per ventura és més normal que el que fas tu. Mira, Marc, no tinc ganes de discutir. I si no t'agrada, doncs no miris i punt. I te puc fer una pregunta? Digues. Per què ho has fet? El què? Això? Sí. Doncs no sé. De vegades ho faig. És divertit. I ja estic cansat d'estar per casa. I això em distreu. I no et podries cercar un altre hobby? No sé què té de dolent que és. Hi ha gent que cuina, d'altres que llegeixen i qualcun que gent tot el dia jugant a la consola. I jo faig això. Crec que no el faig mal a ningú, no? Molt bé, si tu ets feliç així. Doncs sí, i molt. I no t'equivoquis, que el fet d'anar així no té per què significar altres coses. Només que és diferent. Jo pot ben dir que és diferent. Bé, i a part de xerrar de mi, ens pots explicar per què m'has cridat? Ah, sí, és que m'has despistat. T'explic. Havia de cercar una cosa i he pensat en el teu programa de geolocalització. Et funciona? Doncs fa estona que no em mir. Però el teu era millor que el meu. Per què necessites aquesta versió? És que el meu no tira. Que el sistema operatiu del programa ShareThings té bloquejat el xip 34 de la part DP del circuit RS i sense això el flux de guia ZZ9847 és incapaç de cercar res de res sense activar la clau de la seqüència GTH2 i sense això no puc cercar res de res. Has intentat de ficar una actualització al xip 398? El sistema RRP3 de vegades funciona. Ostres, no havia caigut amb això, però pot funcionar. Doncs fes-ho. Però aquesta actualització val una pasta. Ara que hi pens, crec que em feia té una versió descarregada. Et podria servir. I tant, i m'estalviaria dos bes. Vols que li demani? He quedat amb ell ara per fer un treball. Doncs em faries un favor. I una pregunta. Què cerques exactament? Na Laura Martos. S'ha perdut? Què dius? No, ella no. Que ha perdut una cosa important i m'han demanat si li puc ajudar. Ah, molt bé. Doncs quan em feren dir coses sobre l'actualització, t'avisaré. Perfecte, encara que et puc donar un consell? Digues. Per favor, lleva't això abans de xerrar amb ell. Qualque cosa més. No, això és tot. Au, idò, et dic coses. Adeu. No. Quina mania la gent en ficar-se amb els altres. Mai ho entendré. Amem, què anava a fer ara? Ah, sí, en Fede. Fede, ei, com va? Bé, tio, aquí, acabant els meus exercicis. Escolta, necessito una cosa per trobar una altra.